Em dic Pepe Gálvez Miguel i sóc una de les 9.146 persones que van ser processades per al Tribunal d'Ordre Públic de la dictadura franquista per lluitar per la llibertat. Em van detenir el 23 d'abril del 1971. Feia 3 dies que havia complert la majoria d'edat i estaven en ple estat de sessió, en el qual els pocs drets que existien estaven eliminats. Vaig estar 18 dies a comissaria, vaig ser torturat igual que els meus companys, policies com Manuel Ballesteros, Ángel Castellanos, Benjamín Solsona, són els noms que recordo i que tenen més, però ja hi havia més, i van denunciar aquestes tortures a la sortida de comissaria. El jutge que els va instruir a la sortida de comissaria va tenir la valentia de portar endavant la nostra denúncia, i això va fer que el nostre sumari, que s'inicia el 71, és el 593 del 71, no arriba a judici fins al 1975. I el 1975 havia molts canvis i tal, vam anar dues vegades al top. El meu advocat, que jo crec que igual que manifesto el meu agraïment i la valentia del jutge també al meu advocat, que era l'Alberto García Esteve, vam anar dues vegades al Tribunal d'Ordre Públic, a les Saleses, i em demanaven 5 anys per propaganda il·legal i 4 per associació il·lícita. I bueno, al final només es van quedar en 6 mesos, amb multa i, bueno, i totes les conseqüències i demés que van tenir. Soc, torno a dir, una d'aquestes 9.146 persones, i queden una part de tota la gent que va lluitar per la democràcia, que va construir la democràcia d'aquest país.